no hi són. No els hi dona per nova... Jo crec que estan que encara no saben què ha passat. Bueno, de fet, em sento que no poden dir res, no? Ja, per això ja sé. Que no era penal i es desfà la conversa igual que el sucre del tallat. Bon dia, ningú ho ha demanat però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. La peixatera pren paciència amb la Consol, que remugant regala grans bafarades d'alcohol. I el padrí reposant, l'avi Josep no es deixa perdre cap detall, i amb les guares preguntant